Moltes gràcies, senyor president. Bé, jo crec que novament el subconscient traiciona al Partit Popular, perquè escriuen en present però sempre pensant en passat. De fet, aquesta proposició de llei ja fa referència inclús als pressupostos de la Generalitat quan ja és aprovat. Bé, vostès parlen en aquesta proposició de llei de moltes coses inconexes entre si, però volen fer ahir tot un revolutum a veure si de lo que diuen al final queda alguna cosa. Parlen del nomenament de la directora general, a veure si ha pogut crear alguna confusió, parlen de nomenaments provisionals i comissions de servei, parlen de més de 100 cessaments produïts en l'administració pública, 100 cessaments, de 814 llocs eventuals que n'hi ha, 100 cessaments. Imaginen això després de 20 anys en un canvi total de govern, 100 cessaments, en el que sí se s'ha facilitat tota la informació. De fet, hi ha una nota de premsa de la Conselleria de Justícia en la que en desembre s'ha facilitat tota la documentació que vostès demanaren. Parlen d'un nou decret de personal eventual. A un decret l'únic que marca al final és fixar un número màxim de personal eventual, 74, quan vostès així venien i fitxaven a tot aquell que volien. I després parla de nous complements salarials als càrrecs i tot. Al final, per a què? Per a la proposició de resolució que presenten així, no diuen res, res de tot això. Al final, tot punt de botxa. I després, en quant a les propostes de resolució, diuen assumir el compromís de no obrir el lloc de treball de la RPT de l'Administració de la Generalitat. Miren, pensen o saben vostès si s'ha guardat algun d'aquests llocs fora de la normativa de la funció pública valenciana? A que no. Té sentit agafar un compromís d'algo que no és possible i no recull la llei? Pues tampoc. Per tant, aquesta proposta careix totalment de sentit. I ara, la segona proposta, aquesta és de premi total. Diuen rebutjar qualsevol intent d'instrumentalització del personal a servei de la Generalitat, rebutjant mesures com la inclosa en la circular de transparència. I vostès, venen així a donar lliçons d'instrumentalització, el seu grup i el seu partit, que han sigut els manipuladors i, en aquest cas, instrumentalitzadors número uno, o no se recorden l'adoctrinament que feren en la Comissió d'Investigació de les Víctimes del Metro, on vostès pagaren una empresa perquè els funcionaris anaven a dir allò que vostès volien, o no se recorden de tots els funcionaris que tenien col·locats en Canal 9 que el Consell de Redacció estava en presidència de Generalitat i dient el que tenia que ser en les notícies. Això què és? Això no és instrumentalitzar l'administració i els funcionaris? Pues que vinga Déu que ho veja. Igual que vostès estan utilitzant totes les institucions, i això ho hem vist en les tres diputacions provincials, com a cortijos del Partit Popular. Per tant, la circular de la Conselleria de Transparència el que volia era identificar problemes de mal funcionament i d'administració i males pràctiques administratives. No volia altra cosa, sense conseqüències legals. I el que volia era valorar tot allò que s'ha vingut fent mal en l'administració, i mira que s'han fet coses males en l'administració, per anar corregint-les i anar millorant-les. I no se perseguia a ningú, ni se volia fer ninguna persecució de funcionaris. I a més, i no se demanava a tots els funcionaris, se passava sols als alts càrrecs perquè feren una identificació d'aquestes males pràctiques. I mire, nosaltres sí que no volem així ninguna Stasi, ni volem comissaris polítiques, com vostès sí que han tingut en les anteriors etapes, on enviaven a gent a investigar què passava en diputats que no tenien dedicació completa per veure què feien els seus treballs en relació a l'administració pública. O fins i tot anaven a fisgonejar en documentació particular d'algun diputat o diputada que ho està així en el govern, i el que feien és que després venien així i tenien intervencions vergonyoses com la que tingué l'expresident d'esta càmera. Per tant, nosaltres això no anem a fer-ho, ni anem a consentir-ho. I tercer, vostès demanen que se publique en compliment de la llei de transparència el tema dels currículums. I és cert, queden alguns currículums i algunes titulacions per publicar, però s'ha fet un treball intens des que s'ha aprovat la llei fins ara perquè tot això se duu endavant. De fet, la llei està aprovada en el mes d'abril, encara el Partit Popular estava en el govern, han passat 1 mes i molts alts càrrecs del seu partit, des d'abril fins a juliol, quasi agost, que s'anomenen alguns d'ells, jo no he vist ningú currículum, ni ninguna titulació publicada. I mire que hem tingut temps també de ficar-la i publicitar-la en la web. Ara s'està fent, ara s'està intentant que tots i cada un ho tinga. I nosaltres, i en aquest cas la Conselleria de Transparència, està fent treball exhaustiu perquè tot això se doni compliment a la llei. Per tant, nosaltres entenem que aquesta proposició de llei fins i tot és més que tot una declaració per a vostès poder vindre així i fer la seva soflama, però que en realitat no té ninguna virtualitat pràctica. Moltes gràcies.